I continuem una mica amb la temàtica marinera. En aquest cas ens desplacem fins a l'Ametlla de Mar perquè volem conèixer una mica com estan vivint aquest estiu. Tot i que ja estem en aquestes acaballes, doncs encara queda molt d'estiu i més aquí en aquesta zona on podem aprofitar les platges i la bona hora doncs, fins ben entrar, com aquell qui diu, quasi la tardor. Tenim a l'altra banda del fil telefònic el gerent del Patronat Municipal de Turisme de l'Ametlla de Mar, Damià Lleó. Dami, què tal, com estem? Benvingut al Plaça Major. Content d'estar aquí amb altres i gràcies una vegada més. Bueno, explica'm una mica com esteu vivint, perquè déu-n'hi-do, no? De gent a l'Ametlla, a l'estiu i turisme no bon falta. Doncs sí, la veritat és que estem molt contents de com va la temporada. Fa bon temps, la gent està disfrutant de les seves vacances i pues, bueno, està també disfrutant d'aquest entorn, no? De la mar, de la costa, de les platges. I això doncs, bueno, mos agrada que la gent disfruti i que marxi en un bon record, que parli bé de l'Ametlla, que parli bé de les Terres de l'Ebre, perquè tornin ells i tornen els seus amics, familiars i coneguts. I tant. El reclam sempre és una mica lo sol i platja, però vosaltres intenteu oferir-los d'altra mena d'activitats, no? Perquè hi ha gent que va una miqueta més enllà de únicament sol i platja. Sí, bé, amb el reclam, l'actiu més important és el sol i platja. Pràcticament la gent que era a l'Ametlla i a la nostra costa i els pobles veïns venen a gaudir de la mar i de la platja, però a part de la platja, de nedar, hi ha altres activitats que es poden fer ara a l'estiu, no a l'hivern, perquè l'hivern, doncs, bueno, és un tros de temperatura de l'aigua i temps no és diferent. Però clar, hi ha moltes activitats per a gaudir d'aquest entorn. Perquè, i des de, si visitem la pàgina web, per exemple, de la vostra patronat de turisme, veiem que hi ha com a diferents apartats, no? Tenim el turisme gastronòmic, tenim el turisme actiu, tenim el turisme en família, tenim lo naturista, en mascotes, no? Fins i tot sou una destinació esportiva, de turisme esportiu. Sí, tenim el certificat de l'Agència Catalana de Turisme de turisme esportiu, som destinació de turisme esportiu, específicament de la Llatina, no, perdó, de vela lleugera, però a part de la vela és una de les activitats que es poden fer. Dins les activitats hi ha moltes, no es pot gaudir, per exemple, de la mar, per sobre de la mar. Uh-huh. Es poden fer amb embarcacions turístiques, natural, català, pesca esportiva, caiac, motors d'aigua, gaudir de la mar, però la mar, podem descobrir un fons marí espectacular. La costa de l'Ametlla té els boscos de Posidònia més importants de la costa cap. Podem descobrir peix, bossotgeria, bossotx nocturn, que és una espectacular, snorkel, també podem fer el tunatur, que és una activitat única al món, que és banyar-se dins a les gàries que el grup Alfredo té enfront a tres guies davant de la costa de l'Ametlla. I això s'hi poden combinar les activitats, es pot fer la sortida en goleta, però es pot fer caiac i es pot fer snorkel. Mm-hmm. Sembla, Dami, sembla que t'estem perdent una miqueta, no sé si és que t'estàs movent, te començàvem a sentir bé al principi, però ara sembla que la senyal no sé si t'estàs movent o és que la cobertura va i ve. Estàs allà? Te sentim? Estic bé, estic assentat aquí a l'oficina de turisme, però estic bé, no sé. Ara te tornem a sentir bé. Sí? Perfecte. Sí. Dies tu, estàvem repassant una mica tots aquests esports que es poden fer i aquestes activitats que són, doncs, no sé, tan originals o que fins i tot lo del bany, lo del tunatur només se pot fer a l'Ametlla, no?, en aquest cas. Sí, sí, és una activitat que només se pot fer a l'Ametlla, és una excursió amb el catamarà del grup Balsegó i és un viatge amb les gàbies del grup Balsegó estan situades a 3 milles marines davant de l'Ametlla i es pot banyar-se entre una experiència molt, molt bonica, la veritat. I també, bueno, també tenim activitats que es poden fer a terra mateix, com ara el senderisme, és la costa espectacular, no? Les rutes que tenim del GR92 de la costa, que es pot recórrer tota i descobrir les cales de l'Ametlla, passejades peatonals, lloguer de bicicletes, de motos. Tenim el circuit de Calafat també, on es poden llogar el circuit i fer activitats també. Déu-n'hi-do, i encara també intenteu que cada dia hi ha alguna cosa, com la majoria de poblacions, doncs, jo què sé, els cinemes a la fresca, els típics concerts a la vora de la platja, vull dir que qualsevol dia que ens apropéssim a l'Ametlla trobarem alguna activitat a fer, no és així, Dami? Sí, pràcticament tots els dies hi ha alguna cosa, com has dit, hi ha cantades d'habaneres, cinema a la fresca, concerts, qualsevol dia, i també visitar la nostra pàgina web, podreu visitar l'agenda amb totes les activitats. Molt bé, una mica per organitzar el que és la diada i no s'ho poden perdre tampoc perquè també la gastronomia és un d'aquests reclams, no? Visita obligada a l'Ametlla.
Doncs sí, la gastronomia també és un dels actius que estem promocionant molt. Tenim aquí doncs, bueno, un dels ports pesquers més importants de Catalunya i que cada dia doncs, la flota pesquera durant la setmana doncs, porta este peix i este marisc a la llotja, on després es pot trobar a qualsevol dels restaurants de l'Ametlla. La gastronomia típica marinera, doncs, des del suquet de peix, l'arrossejat, els fideus, parrillades de peix, hi ha infinitat, romesco, sarsuela... De fet, d'aquí a poc ja començarem ja a preparar l'agenda gastronòmica passat l'estiu ja. Així, d'este darrer tramo, que suposo que ne parlarem perquè queden tapes, queda alguna diada, no?, en aquest cas, i ne parlarem. No volia acomiadar l'entrevista sense fer referència en aquest concurs de selfies, no?, que teniu aquest estiu. Doncs sí, cada estiu intentem fer un concurs a través de xarxes socials, de fet, n'hi fem durant tot l'any, però durant l'estiu en fem un relacionat doncs, més aviat amb l'aire lliure, amb gaudir de la natura i del port, i en aquest cas han instal·lat tres punts Instagram a tres llocs estratègics de l'Ametlla. És la gent que donem unes pistes a l'oficina de turisme i a les bases que hi ha a la nostra web, que la gent trobi aquests punts Instagram, que faci un selfie i pot participar en aquest concurs i farem un sorteig a final de temporada amb un cap de setmana a l'Ametlla, amb menús gastronòmics també i activitats incloses dins d'aquest cap de setmana. Perfecte, doncs ja ho sabem quantes propostes i si volen més informació, la web de Turisme a l'Ametlla de Mar que sempre tenen superactualitzada. Dami, gerent del Patronat Municipal de Turisme a l'Ametlla, moltíssimes gràcies i res, a continuar perquè ja sabem que esteu en temporada alta, continuar treballant, que vagi bé l'estiu. Moltes gràcies a vosaltres. Fins la propera. De la Ametlla. Gràcies. I així d'aquesta manera, doncs, nosaltres ja sí, hem de posar el punt i final al nostre programa del dia d'avui. Demà, com sempre, hi tornarem aquí a la sintonia del Canal Terres de l'Ebre i amb una nova edició del Plaça Major d'Estiu. Que vagi bé. Adéu-siau.